Hernaiz patrocina este informativo. Pep Gomar Tano, Mariles Azcón y Vicente Rocher, FIS predilectes de Gandía. El Real de Gandía tanca el 2022 en se deute municipal després de rebaixar en 8 anys el 1,5 milió d'euros pendent. Pep Gomar Tano, Mariles Azcón i Vicente Rocher són els nous FIS predilectes de Gandia. Serà en 2023 quan el ple de la Corporació Municipal aprova estos nomenaments, els noms dels quals ha fet públics aquest matí l'alcalde José Manuel Prieto, al costat dels portaveus dels tres grups municipals, després d'un acord institucional de consens de ciutat. L'any vinent seran els actes públics de reconeixements per separat, perquè cada fill predilecte tinga la mateixa importància i rellevància, i tal com s'ha fet en ocasions anteriors. Pep Gomar Tano no necessita presentació com a pastisser perquè és de sobres coneguda la marca Tano, que en el seu moment va ser la revolució de la pastisseria Gandia i la comarca, com ha destacat l'alcalde. A més, va ser president del Gandia Bàsquet. Per part seua, Mariles Azcón és propietària d'una farmàcia històrica de la ciutat, va ser presidenta de Creu Roja Gandia i de l'Associació de la Safor d'Informació i Prevenció de Drogodependències. També és presidenta d'honor de la Falla Carrer Major i Passeig. Completa la llista de fills predilectes Vicente Rocher, un home de ciutat implicat en tots els col·lectius i entitats de Gandia. L'alcalde José Manuel Prieto, després de descriure les qualitats i trajectòria de tots ells, ha posat en valor el consens institucional en estos nomenaments i ha destacat l'orgull de comptar a la ciutat amb persones com estes que fan gran Gandia. Així no és cert això de que ningú no és profeta a la seva terra. Més bé al contrari. Avui pronunciem tots els portaveus amb veu alta i respecte infinit els seus noms. Evoquem les seues vides i no podem mostrar sinó gratitud pel seu testimoni, per l'exemple que són i per la petjada que deixen no només al seu entorn personal, sinó amb la resta de la societat gandiana. I puc dir també que ens enorgullim que en esta ciutat hi hagi unitat en les coses importants, acord. També, fonamentalment, en els assumptes de Gandia, en els que ens incumbixen directament. Durant les seues intervencions, els tres representants polítics també han elogiat els futurs fills predilectes de la ciutat. El vicealcalde i representant de Compromís Més Gandia, Josep Alandete, qualificava este dia d'especial en reconèixer a tres persones que descriuen com és la ciutat. Reconeixem la trajectòria de tres fills de Gandia que amb la seva vida, amb tot el que han aportat a la ciutat, descriuen com és la nostra ciutat. Des del Partit Popular, el seu portaveu, Víctor Soler, posava en valor l'acord de ciutat que han aconseguit les forces polítiques perquè tots volen contribuir a millorar la ciutat. El regidor popular ha afegit que els tres fills predilectes són essència viva de Gandia. Donar lo millor de nosaltres mateixos per a que estos tres fills predilectes pogueren cadascú, des del seu àmbit, des de la seva pluralitat, des de la seva forma de pensar, representar el conjunt de la societat gandiana. Gandia és una ciutat oberta, plural, culta, moderna. Des del grup socialista, Vicent Mascarell felicitava els acaballs de distingir amb aquest nomenament, especialment a Mariles Azcón, per la seva condició de dona que deia tant costa que brillen. El portaveu del PSPB afegia que són tres fills predilectes amb diferents mirades de viure la vida, però el mateix compromís amb Gandia. Distintes mirades d'entendre la ciutat, de viure la vida, però el mateix compromís i estima per este municipi i per la seva gent. Així que penso que estem d'enhorabona i és també un exemple i fem justícia amb aquest acord. Li agradaria traure la majoria absoluta, com ja ho va fer Arturo Torró, però assegura que mantindria una actitud dialogant amb la resta de forces polítiques amb representació en l'Ajuntament. El candidat del Partit Popular en Gandia, Juan Carlos Moragues, ha estat en el programa Hoy por Hoy Gandia Magazine i ha valorat a aquests responsables polítics que gestionen els diners públics incomplint la llei. Moragues considera que aconseguir ocupar l'alcaldia de Gandia seria el colofó d'or a la seva carrera política. Evidentment, no ha volgut donar noms dels qui conformaran la llista electoral, però assegura que la formaran membres amb experiència del Partit Popular junt a altres perfils professionals en diferents sectors econòmics. A la pregunta de si li agradaria traure majoria absoluta, com ja ho va fer Arturo Torró, respon que sí, però, com diem, afegint alguna diferència.
m'agradaria tindre, evidentment, la majoria absoluta, però un espírit molt dialogant. Jo concebís la política, com decía Miguel Herrero i Rodríguez de Millón, com consenso en lo fundamental, pacto frecuente i negociació permanente. Vol dir, basada en el diàleg, en búsqueda de consens, d'acords en la resta de forces polítiques, perquè tingues majoria absoluta no vol dir que governes tu a soles i d'esquenes. Assegura que no tancaria pacte postelectoral amb aquells partits que no respecten la Constitució espanyola i la unitat de l'Estat. I es mostrava dur amb aquells responsables polítics que gestionen els diners públics sense complir-se la llei. És una obligació moral, ètica i política d'un gestor públic, cada euro gestionar-lo de la forma més eficient. I quan jo despilfarro gasto ideològic, gasto polític, que s'utilitzen els diners per fer campanya electoral en benefici propi i del teu partit polític, a mi m'enerva i me cabreja molt perquè els diners s'han de gestionar de forma molt eficient perquè ho deguem als contribuents i als ciutadans. El PP de Gandia ha organitzat aquest matí una trobada amb els mitjans de comunicació i els regidors del grup municipal d'esta formació política en el consistori gandià. El portaveu del grup, Víctor Soler, s'ha centrat en el treball realitzat pels seus regidors durant els últims mesos, al mateix temps que ha criticat la gestió del govern local, que des del seu punt de vista no ha sabut avançar en projectes que hauria tindre ja resolts. El popular s'ha referit a assumptes concrets, com ara les urbanitzacions de Marxuquera o Marenys, així com liquidar Sancho Llop o el pai d'equipaments privats de la platja de Gandia, que ja va per la seva cinquena pròrroga. Un año en blanco para la ciudad, donde el gobierno local no ha sabido avanzar en la consecución de aquellos proyectos que deberían estar ya resueltos. Hablamos en materia de infraestructuras, en cuestiones pues, que son tan reiterativas como las urbanizaciones de Marxuquera o de Marenys de Rafalcaid, que a día de hoy siguen por acabar. En diciembre este año tenía que acabar otorgando ya licencias de actividad en el polígono industrial Sancho Llop. En el último pleno el Partido Popular preguntó al gobierno que cuándo iba a estar finalizado y por tanto a dar actividad a esa zona y nos dijeron que más allá de diciembre, en todo caso sería en febrero cuando pueden empezar. Ya es el enésimo anuncio de retraso de estas obras. Foment Gandia vol continuar deixant la seva petjada a la ciutat i pretén fer-ho amb més força l'any vinent en la celebració del seu centenari. Una data especial i per a la que l'entitat està preparant activitats i esdeveniments importants. Una cita que servirà per a plasmar la història gràfica de Foment en el llibre 100 anys fent Gandia. Però a més, l'entitat social preveu per a aquesta important data recuperar la seva cafeteria i obrir de nou les portes una vegada s'han superat tots els problemes que va suposar en el seu moment la pandèmia. El president de Foment, Joaquim Barber, en declaracions a Telesafor, ha apuntat que entre un dels objectius d'esta celebració del centenari està la de recuperar este local per a continuar obrint les portes a tota la societat gandiana. L'any que ve tenim molts projectes. Un dels projectes que tenim de cada any nou és l'apertura de Puc Adelantar avui en primícia, que és l'apertura de la cafeteria de Foment. Anem allà a obrir-se. Algunes coses van ja anar regularitzant-se a poc a poc. Crec que el temps de la pandèmia ja ha passat, ja hem d'obrir les portes a tot el món, a tota la societat, i com sempre esperem que tot el món de Gandia vinga a Fomento. Sense deute municipal, així tanca l'any 2022 l'Ajuntament del Real de Gandia, que ha reduït el deute el 100%. Quan el govern local va arribar al consistori el juny de 2015, el deute era de quasi 1,5 milió d'euros i ara, quasi 8 anys després, està a zero. L'alcalde Gustavo Mascarell ha destacat que este percentatge representa el nivell de deute més baix en els últims 16 anys. És més, el primer edil socialista ha afegit que l'Ajuntament del Real de Gandia ha pagat més deute del que es preveu gràcies als bons resultats econòmics en els pressupostos liquidats que s'han saldat tots amb superàvit. Gustavo Mascarell ha destacat que tots els indicadors econòmics del consistori han millorat notablement en estos últims anys i d'aquesta manera han finalitzat amb el principal problema que tenia l'administració local. Des del 2015 que vam entrar vam trobar este deute de l'anterior govern i des d'aquest 2015 ens vam ficar a treballar en polítiques socials, polítiques educatives, polítiques d'ocupació i també donar les gràcies a que els governs de la Diputació i de València del Consell han tingut ajuda per a poder fer inversions. D'aquesta manera ja portem 8 anys en liquidant el pressupost en superàvit, tenint un bon remanent i ara arribarem d'ací 2 o 3 dies a final d'any en el deute zero, que això serà una bona notícia per al municipi. Estem molt contents de la tasca feta.
Tavernes acull des d'avui la 7a edició del Festivern, el que està considerat el festival d'hivern per excel·lència. Enguany aquest esdeveniment acollirà la participació de grups com La Fumiga, Auxili, Boicot, Bugos, Els Catarrers, Xavier Sarrià, Malux, Mafalda i una llarga nòmina d'artistes que es passaran per la Valldigna des d'avui dijous fins al dissabte 31 de desembre. Demà divendres a les 12 hores començarà el tradicional Correbars amb la Trocamba Matamusca i també les competicions esportives de futbol i bàsquet. Enguany el tradicional concert de benvinguda del festival s'ha reservat per a grups de rock ballero que presentaran davant el públic els seus nous treballs. El regidor responsable del festival, Josep Jàsser, destaca els beneficis que aquest esdeveniment deixa en el municipi. A banda d'aquesta promoció i difusió de la cultura, la música en valencià pues, també té un impacte econòmic en els negocis, bars, restaurants, supermercats, fins i tot les tendes de tot tipus, que al final dinamitza el comerç, dinamitza l'economia i fa que Tavernes pues, també tinga eixe al·licient en cap d'any, perquè si ens parem a pensar com era Tavernes fa 11 anys, en el qual no es celebrava el festival a Tavernes i pràcticament ningú mar obria a Tavernes en cap d'any. Ara, en canvi, els carrers estan plens de gent, els bars, restaurants, pubs, etc. estan a tope perquè no només venen gent al festival, ve gent de fora a gaudir de la música, la gent de Tavernes, els joves de Tavernes es queden a Tavernes, la gent major també, i això evita desplaçaments i inseguretats i riscos de poder tindre un accident de trànsit i també els pares i les mares estan tranquils de que els seus fills i filles estiguen així a Tavernes gaudint de la festa i que a peu poden anar a casa. Arnaiz ha patrocinat este informatiu.